Què tal? Bon dia. Hem començat la setmana amb un ambient molt fred. Ja durant el cap de setmana hem notat com anaven baixant les temperatures, bufava el vent de mestral, ambient típic d'aquesta època de l'any, i també hem començat amb el vent bufant de mestral, fluix al centre, al sud de la Comunitat Valenciana, hacia la Safor, ratxes que han passat de 10-15 km per hora, però al nord de la comunitat encara hem tingut ratxes de 30, 40, 50, fins i tot 70 km per hora a l'extrem nord de Castelló. A aquestes zones, este matí, hem vist la presència d'alguns núvols alts acompanyant aquest vent de mestral, el cel més lliure de núvols al centre i cap al sud de la comunitat, i atenció a esta franja de núvols perquè vindrà avançant de nord cap al sud, fincant-se a partir de demà, mig matí, mig dia, a formar una xicoteta de pressió sobre les Balears, enviant-nos vents de gregal i també més núvols que es fan parlar de possibles precipitacions per demà, que seran molt ben rebudes. Les temperatures d'esta passada nit han sigut ben fresquetes, temperatures que han marcat valors negatius pràcticament a totes les zones més interiors, temperatures que arriben fins a tot a 5-6 graus per davall de zero a les zones més interiors d'Alacant, en punts de l'Alcoià, del Comtat, també trobem valors negatius. En les comarques ja més pròximes a la costa, en punts del centre, temperatures entre 0, 1, 2 graus, i les temperatures menys fredes les trobem en una xicoteta, una estreta franja del litoral, on han quedat al voltant de 5 graus a les capitals, 6 a Vinaròs, al voltant de 6-7 graus hem tingut a Torrevieja, i també 5 graus, 6 graus, segons la temperatura mínima en punts de la Safor o de la Marina. Al llarg del dia anirà bufant eixe vent de mestral, especialment a les zones de més al nord de la comunitat, aportant alguns núvols mitjans i alts que aniran avançant de nord cap al sud. Les temperatures no patiran massa canvis, però atenció, perquè a última hora del dia tindrem el cel més ennuvolat, un canvi en la direcció de vent aportarà núvols de gregal, deixant ja durant la matinada el cel més ennuvolat. Ací a la Safor hem començat el dia amb temperatures ben fresques, a voltant d'un 2 graus positius hem tingut a Barx i a Ròtova, tot i que les zones més fondes a Gelat haurà tingut segurament una bona rosada blanca, 4 graus segur la mínima de Minifairo, 5 la de Vilallonga, i també en punts de la costa destacar això 5 de Tavernes, de Gandia, 6 de Piles o 7 d'Oliva. El vent, que este matí està bufant de mestral, anirà girant a poqueta nit i ja acumularà alguns núvols en les zones de litoral, especialment del sud de la Safor, en punts de com Piles, Berreguard, Oliva, Vilallonga, la Font d'en Carròs, en principi sense donar precipitacions. Com comentarem ara tot seguit en les previsions, sembla que demà serà un dia gris i fins i tot podríem parlar de pluja. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. En la situació meteorològica continuem parlant d'altes pressions que estan situades més o menys sobre Bretanya francesa, abraçant bona part del centre del continent europeu, tota la península ibèrica. Els vents arriben a Xuig després d'arribar de la zona d'Alemanya, de França, al nord peninsular, però atenció, perquè a les nostres latituds bufen per damunt de la mar, entren de gregal, i a més esta franja de núvols, a una borrasqueta situada entre les Balears i Còrsega i Cerdanya, demà ens espera un dia completament diferent al d'avui, fins i tot podríem parlar d'algunes precipitacions. Un dia que es mantindrà ben fred. Veiem el mapa de 1.500 metres d'altura, contenim els colors verds damunt del nord-est de la península, de les Balears, de la Comunitat Valenciana. Això vol dir que la isoterma del 0 graus la tenim damunt i l'ambient es mantindrà fred. De fet, fins i tot podríem parlar d'alguna sorpresa en zones de muntanya d'Alacant, on les precipitacions que s'esperen demà podrien ser en forma de neu per damunt dels 1.100-1.200 metres. Tindrem algunes pluges de caràcter dèbil al nord, amb temperatures de 11 graus a Bilbao, 13 a la Corunya, 12 a Madrid, més altes a Andalusia, especialment a Sevilla, amb 18 graus de màxim, i així esperem precipitacions que afectaran les zones més costaneres i també l'arxipèlag Balear. A la Comunitat Valenciana, esta pròxima nit, notarem com canvia la direcció del vent, de mestral passar a gregal, aportant humitat, donant humitat a eixos núvols que de bon matí podien donar alguna precipitació de caràcter dèbil en punts de litoral de Castelló, però els núvols més compactes i més actius aniran centrant-se al centre sud de València, nord d'Alacant, litoral d'Alacant, on fins i tot podien tindre alguna pluixeta moderada. Les temperatures mínimes no patiran canvis o tendiran a pujar en aquelles zones on se les
siga més ennuvolat. De vesprada, aquests núvols més compactes, més actius, es mantindran a la meitat sud de la comunitat i sobretot en les zones més costaneres. Les pluges més probables, així a la Safor, a la Marina, al Comtat, a la Vall d'Albaida o l'Alcoià, la mar més alterada amb vents de gregal. Encara gelarà en punts de l'interior, on el cel estarà més lliure de núvols, gelades a Castelló, a l'interior i nord de València i temperatures que quedaran al voltant de 0 graus, però més altes en la meitat sud de la comunitat. Les temperatures mínimes en punts també del centre i sud de la comunitat quedaran al voltant dels 9, 10 i tot 11 graus i les màximes en dificultat, les més altes, arribaran als 14 o 15 graus. Dimecres encara tindrem presència de núvols, però demà serà el dia més ennuvolat, el dia de més probabilitat de precipitació, el més animat de tota la setmana, amb aquests vents de gregal que deixaran la mar alterada, el cel ennuvolat i precipitacions, en principi de caràcter dèbil, fins i tot podríem tindre algun registre moderat en les poblacions, en els municipis més pròxims a la costa, pujaran lleugerament les temperatures mínimes i baixaran les temperatures màximes situant-se les més altes entre els 15 i els 16 graus. Dimecres de matí encara tindrem presència d'alguns núvols que podrien deixar algun ruixat, precisament ací, a la Safor o a la Marina, les temperatures no patiran massa canvis, tornaria el mestral al nord deixant el cel més lliure de núvols i sembla que dijous, tot i encara tindrem presència de núvols en les zones més costaneres, les temperatures començarien a pujar una miqueta. Divendres, el vent de ponent o de mestral al nord farà que les temperatures pugen, especialment junt a la costa, a les comarques més centrals, amb un dia pràcticament dominat pel sol a tota la comunitat valenciana.